8, que és una proposta de solució que presenta el municipal de candidatura de popular perquè els pisos de protecció oficial no deixin mai de complir la seva funció social. Senyor Samontria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com he citat abans, el tema de l'habitatge és malauradament un problema per un mal de cap per moltíssims mataronins i mataronines, i entenem que cal una nova política a la ciutat que doni sortida a aquestes necessitats. Pensem que el que s'està fent ara, posant a la venda aquests pisos de protecció oficial, a la llarga hi perdem tots. I perd l'Ajuntament perquè deixa de tenir a les seves mans un potencial molt important per fer gestió social, i perden els ciutadans perquè bàsicament no disposen d'ofertes que posin sobre la taula nous models i noves formes d'accés a l'habitatge que segurament s'adaptarien més a unes necessitats actuals que no són les que hi havia evidentment fa pocs anys enrere, i això és així perquè el mercat immobiliari ha canviat, el mercat bancari ha canviat i també les estructures familiars també han canviat. Bé, aquesta proposta també he de dir que parlem del sistema Àndel, parlem d'un model de cessió d'ús en els habitatges que són models poc coneguts a casa nostra. Tot i així, sí que són models que en països com a Copenhagen, per exemple, funcionen i són majoritaris, i pensem que estaria bé fixar-nos a estudiar com funcionen i mirar d'adaptar-los a casa nostra. Nosaltres pensem que aniríem bé, perquè bé vaig a llegir aquesta proposta. El govern municipal ha decidit posar a la venda els 21 pisos de protecció oficial que formen part de la promoció de 101 habitatges que s'estan construint al solar de l'antiga fàbrica de Can Gassol. Quan es ven un habitatge de protecció oficial, aquest passa, al cap de pocs anys, a formar part del mercat lliure i el seu propietari pot especular-hi en lloc de destinar-lo a viure-hi, traient així la finalitat pel qual va ser construït i privant la comunitat d'un bé creat per complir una funció social que és el dret universal a l'habitatge. A més, justament en aquests moments de crisi econòmica en què és difícil d'aconseguir crèdits per comprar pisos, allò que cal és posar pisos de lloguer a preus raonables a l'abast de la població i no fer proves a veure si la gent encara no té les butxaques prou escurades i podem fer que s'endeutin més, com sembla que pretén el regidor d'habitatge, segons es desprèn de les seves declaracions. I ara cal tenir present que hi ha un fort desequilibri entre l'oferta del parc d'habitatges de propietat i el d'habitatges de lloguer, i que es tracta d'un desequilibri invers al que hi ha entre les possibilitats de llogar o de comprar que té la població. És més, patim una tendència a reduir l'oferta d'habitatge de lloguer, especialment en els segments de renda baixa. A part, però, del lloguer tradicional com a eina de gestió, l'habitatge públic, caldria valorar i promoure experiències que han estat i són positives en altres països com a Dinamarca, on existeix la iniciativa d'accés a l'habitatge coneguda amb el nom de sistema Àndel. Es tracta de construir cooperatives d'habitatge en què cada persona associada té dret de lloguer indefinit. Aquesta proposta, que és inèdita a Catalunya, trenca la lògica de la plusvàlua associada a la propietat. Aquesta iniciativa requereix que l'administració faciliti sòl, que cedeixi sòl, la qual cosa redueix sensiblement el cost final de la promoció. Després cal que cada soci pagui una entrada recuperable en cas de desvincular-se'n. Posteriorment, cada soci pagaria un lloguer tou que revertiria en la cooperativa, és a dir, l'excedent es dedicaria millor a millorar la qualitat i les necessitats socials vitals, espais lúdics, plaques solars, biblioteques, etc. Aquest lloguer cooperatiu no exclou les persones en funció de la seva renda i promou la cohesió social en el territori, evitant la formació de guetos. És per això que la CUP fem la següent proposta. Que a partir d'ara qualsevol pis de protecció oficial, sigui en règim de lloguer públic o en règim de gestió de cooperatives d'habitatges socials segons el sistema Àndel. Així, la ciutat mantindrà de forma indefinida un parc d'habitatge social per fer front
a les necessitats dels mataronins i de les mataronines. I deixeu-me, per acabar, dir que informar que aquest sistema de cessió d'ús perquè la gent puguem facilitar l'habitatge són iniciatives que s'estan estudiant en altres ciutats properes a Mataró. En concret, a l'Argentona s'està estudiant tirar endavant una proposta de cessió d'ús, com a Cerdanyola, com al Figaró, i pensem que seria una idea interessant, si més no, de començar a estudiar. I el tema de l'habitatge ho tenim molt clar. O optem per l'habitatge o la venda dels habitatges de protecció oficial acabaran sent el mateix que la resta de l'oferta privada. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Santotria. Hi ha més intervencions del grup municipal, senyor Santotria. Gràcies, senyor alcalde. Bé, vostè, senyor Teixidor, ha dit moltes coses. Si li he de contestar tot, segurament ens allargarem molt. A veure, el problema de l'habitatge és un problema molt greu i jo soc conscient que aquesta proposta concreta no soluciona el problema per si sola. Entenc que davant d'un problema molt greu necessitem solucions molt complexes, que són, per tant, solucions diverses, i això pretenia ser un granet més per començar a donar sortida a un problema que molta gent ho viu en primera persona. El senyor Pere Albany es qüestionava això de donar terreny. Bé, li he de tranquil·litzar que la proposta no dona terreny, cedeix terreny. Cedeix terreny per X anys, per 50 anys, els que es creguin convenients, i després, en funció si aquella activitat continua fent el seu servei social, es pot renovar o no. Però el terreny sempre continua en mans i en propietat de l'Ajuntament. Li agafo la mà al senyor Teixidor, que ens ha dit que acceptava més propostes. Vostè sap que en els mateixos consells la gent de la CUP de forma insistent li estem encoratjant en el tema de la compra i lloguer de pisos que hi ha a Mataró, especialment en barris perifèrics en què necessitem esponjar-los d'alguna o altra manera. Vostè també citava la legislació. És cert, la legislació aquests últims anys, pel que fa referència als habitatges de protecció oficial, ha millorat i molt i trenca una mica aquesta picaresca que vostè sap s'ha donat i massa sovint i amb el qual hi hem perdut tots plegats, però encara és una legislació que hi ha escletxes i que hi ha picaresca i que segurament no és la voluntat de la legislació, però s'haurien de fer altres mecanismes que permetin fer la paraula control no m'agrada, però sí fer una gestió molt més eficaç del sòl públic, dels diners públics i que permetin que realment el que el senyor Ferrando deia, que les classes populars se'n beneficiïn. Vostè deia que les classes populars tenen dret a comprar un habitatge. Evidentment que tenen dret a comprar un habitatge, però per mi, per sobre de tot, les classes populars tenen dret a l'accés a un habitatge digne, més que a la compra. Per mi, crec que és més important que tothom pugui disposar d'habitatge a no el fet que es compri o no es compri. I, en definitiva, és un problema cultural, el senyor Teixidor deia, no? Hi ha països que ho tenen més assumit. Aquí, segurament per condicions històriques, ens semblava que la compra era la millor opció i ara, malauradament, molta gent que creia que aquesta era una bona opció ho està pagant molt car perquè amb les hipoteques com estan avui en dia ho estan passant molt malament i poder això farà canviar aquesta cultura que la compra fins ara semblava que era un gran negoci, doncs avui molta gent s'ho està replantejant, no? Nosaltres quan fèiem aquesta proposta, no és una proposta tancada, estem dient a l'Ajuntament que estudia realment opcions aquestes de cessió d'ús de terrenys. No és la solució, però sí que obre altres models alternatius a l'accés a l'habitatge i també nosaltres el que volíem posar èmfasis en això, que veiem que posar-lo a la venda no aportem res de nou en el que tenim en el mercat privat. Sí que poden accedir a uns preus una mica més econòmics, però això a la llarga
tendirà a estabilitzar-se, perquè el mercat privat tots sabem que estan baixant els preus perquè es ven poc i el cost que té la construcció d'un edifici és el cost per tothom i a la llarga aquests preus s'acabaran equilibrant. Per tant, jo entenc que des de l'administració pública ara, en temps, hem de començar a apostar per aquest model molt més del lloguer per sobre de la propietat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Santandria. Passaríem, si no hi ha cap més intervenció, a la votació d'aquesta proposta de resolució que presentava el grup principal de la candidatura d'Unitat Popular. Vots a favor de la proposta seria 1, abstencions, minoria, vots en contra serien 26. Passem al punt número